parlar, el meu nom és Dani i junt al meu cosí Ivan, fa cosa d'un any, van decidir portar avant el projecte Oli de Filaters. El nom d'Oli de Filaters mescla els dos mons de la família. En el seu dia el nostre avi va muntar una cooperativa textil junt als seus amics del poble d'Alcocer. Era com un xicotet homenatge que volien fer-li. Ja no sols a ell, en aquestes terres de la Colla i el Comtat són nombroses les famílies que durant quasi 300 anys han estat vinculades a aquests dos sectors. El que estem fent són produccions molt limitades i tractem de fer l'oli conforme es feia abans. Els productes que tenim en l'actualitat són tres. El més típic d'aquesta zona, l'autòcton, per dir-ho d'alguna forma, és el blanqueta. Tenim un altre que és una edició numerada i limitada. I per últim tenim aquesta mescla, que és de la família, en un percentatge de tres varietats diferents, que és la blanqueta, la manzanella o villalonga i la picual. Els nostres productes es poden trobar en la localitat de Muro d'Alcoi, en Xergan, en Salassons Curra, en la dispensa Gourmet i la bodega Esteve. A Cocentaina estem presents en Can Miguel i en Alcoi de moment en la tenda del Puntet. I en els punts de venda online estem presents en el portal de la Mancomunitat, que es diu Agroalcoià Comtat, i també en la nostra pròpia web.